Durant els darrers anys, la legislació espanyola ha donat passos endavant per a protegir els animals. Tant és així que les espècies animals gaudeixen d'una protecció molt similar als drets que té qualsevol persona. Un fet que equipara la societat espanyola als temps actuals, però que també ha descobert una vessant no massa coneguda fins ara, la dels danys que algunes persones infligeixen als animals. Moltes d'aquestes actuacions acaben amb el maltractament dels exemplars i, en casos extrems, en la mort dels animals, molts dels quals són mascotes. A la ciutat d'Alcoi porten mesos detectant aquests comportaments que han portat a que diversos exemplars de gossos hagin perdut la vida. Ho han fet, a més, enverinats a diferents zones de passeig per a ells repartides per tota la ciutat, un fet que ha posat en alerta els animalistes i també a les forces de seguretat locals, que a poc milloren els seus procediments per a detectar aquests casos. Un exemple és la formació que els agents de la policia local d'Alcoi estan rebent per part del Servei de Protecció a la Natura, SEPRONA, de la Guàrdia Civil. Una xerrada sobre la detecció d'esquers enverinats i de gestió de les mostres als agents de la policia local d'Alcoi. La xerrada s'emmarca en la campanya per a mantindre la seguretat dels animals a la nostra ciutat. Hem fet diferents accions per tal d'evitar els enverinaments, tant a nivell de vigilància com de mesures per aprendre si un animal té símptomes d'haver estat envenenat. Totes aquestes accions en el qual des de l'Ajuntament hem estat treballant és per a més seguretat i cara a que puguen viure les mascotes en companyia dels seus propietaris i de les seues famílies en aquest entorn més saludable. Els agents de la Benemèrita han mostrat als agents alcoians com es poden detectar els punts en els que els delinqüents poden ubicar el verí per a les mascotes. El tractament d'eixe verí també ha protagonitzat part de la formació, ja que és imprescindible per a apropar-se cap a l'autor del delicte. Es tracta d'accions formatives per a la policia local alcoiana que s'emmarquen dins de la campanya per a mantenir la seguretat dels animals a la ciutat dels Ponts. Qualsevol animal salvatge, domèstic, trobat mort o impedit en circumstàncies que induïsquen unes sospites sobre una possible intoxicació, no pot ser manipulat i la seva localització té que ser comunicada immediatament als agents de l'autoritat per a la seva recollida i trasllat a aquest centre d'acord amb els protocols i a tal efecte. Cara a la ciutadania, el SEPRONA ha recordat als agents que traslladen als veïns que no es deu manipular cap escenari en el que es sospite d'un enverinament d'animals. Els agents de l'autoritat seran els encarregats de seguir el protocol.